Igualtat establirà el concert social amb centres i serveis gestionats per entitats del tercer sector, substituint l'actual model de subvenció. Així ho ha anunciat la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, durant la presentació de l'acte Avancem cap al concert social. Allí ha explicat el nou decret davant de més de 150 representants de les principals entitats. És un objectiu polític, però òbviament també és un objectiu moral i de justícia arreglar això. En esta seqüència, públic, tercer sector no lucratiu, col·laboració amb empreses privades. Aquesta és la seqüència, vosaltres esteu en el mig, la defensa de l'interès col·lectiu. Anem a emprendre ara el que és l'elaboració i la discussió, la participació, la cogestió d'aquest decret, que volem que participeu en ell. La vicepresidenta ha destacat que l'objectiu és regular la situació de les entitats sense ànim de lucre com defensores de l'interès col·lectiu. El nou model garantirà la qualitat de l'atenció a les persones, l'estabilitat financera de les entitats i millorarà les condicions laborals dels seus treballadors. Sou valuosos per a la nostra societat perquè feu un treball fonamental en la nostra societat. Si no és que aquest és un altre objectiu que anirem parlant, hem de parlar-ho també, òbviament, en els sindicats, hem de fer una negociació, però hem de posar ordre perquè homologuem un poquet i dignifiquem a la gent que treballa en el nostre sector, que fa treballs moltes voltes molt durs i que són poc valorats. El nou decret beneficiarà 442 centres gestionats per entitats del tercer sector i a 9.581 persones.